de situar que aproximadament en aquests moments a Catalunya hi ha uns 1.200 socorristes, que si miréssim segons criteris tècnics en faltarien uns 300 per reunir les mínimes condicions de seguretat, que estan a 228 platges de les 354 que hi ha a Catalunya. També el que s'ha situat, hi ha una regulació que és de l'any 1972, que com veieu fa del 31 de juliol, és a dir, que farà 47 anys a finals d'aquest mes, i que evidentment del 1972 avui, doncs la realitat de les platges, del turisme i de tot, doncs ha canviat molt. Nuestra lucha o nuestras primeras exigencias es en poder conseguir un convenio que nos regule, es decir, en los convenios que se aplican, bueno, hoy las licitaciones no salen convenio de aplicación, es decir, el socorrista de playa no figura en ningún convenio, es decir, en ningún convenio está los riesgos o los diferentes agentes que entran en juego en una playa. Estem lluitant perquè aquesta figura s'inclogui en el conveni autonòmic perquè creiem que, bueno, ha d'estar regulat tant la figura del socorrista de platja com el monitor de bany que fa els banys a les persones amb mobilitat reduïda, com el patró d'embarcació, com els metges que estan a la platja, com els infermers que estan a la platja, com els tècnics sanitaris que estan a la platja. Totes aquestes figures estan, algunes estan en altres convenis, però no estan regulades dintre d'un mateix conveni, amb unes característiques o casuístiques que ens trobem, com és l'exposició al sol. Nosaltres, arrel d'algunes denúncies, alguna situació, estem reivindicant que el conveni col·lectiu d'instal·lacions esportives englobi i ampliï la seva capacitat per incloure les platges. En aquests moments, en alguns llocs, ja s'està aplicant, precisament arrel de denúncies nostres. Tenim el problema que està tractat com una qüestió esportiva quan tindria que ser una qüestió de seguretat per part de la Generalitat de Catalunya, per tant, que hauria de dependre de la Conselleria d'Interior, no de l'àmbit d'esports. I tenim després, finalment, per acabar-ho de rematar, que els ajuntaments, els plecs de condicions ho fan en absolutes condicions de precarietat laboral. És a dir, més que buscar la seguretat de les platges, busquen quan menys els hi costi, millor. Hay ayuntamientos que trabajan muy bien las playas, pero hay otros que no, y ya realmente no sabemos si es por un tema de no poder, de no tomarlo en serio, entonces, y no tenemos herramientas para poder sentarnos a hablar y discutir sobre nada, porque no hay nada regulado. Entonces intentamos y estamos queriendo que esto se tome en serio y que el salvamento en playas no sea algo tomado de forma superficial. Emplacem a un acord amb l'Associació i la Federació de Municipis perquè regulem quines són les condicions en què els concursos públics de l'any que ve es licitin en condicions de seguretat. Si les empreses volen proposar millores i els ajuntaments volen proposar millores en els concursos públics, que sigui amb material de seguretat, no amb condicions de treball. Una persona que treballa de socorrista està al voltant dels 900 euros al mes. Si a sobre precaritzem encara més aquestes condicions, per això possiblement després hi havia, sembla que alguns mitjans de comunicació, en les últimes setmanes alguns han anat publicant algunes notícies arrel d'això, que faltaven socorristes. Clar que faltaran persones socorristes si no hi ha unes condicions de treball digne. Hi ha comunitats que ja estan avançades en això, com Canàries i les Baleares, que tenen instruccions tècniques, on ja, com viuen de les seves platges i li donen importància, se generó. De hecho, en Canarias hay un decreto que regula el qué, el cómo, y bueno, se podría seguir mejorando, pero ya es algo mucho más avanzado de lo que hay aquí hoy en Cataluña. Nosaltres creiem que tothom parla molt del turisme, tothom parla molt de les platges, del turisme de qualitat, i en canvi les persones que vetllen perquè estiguem bé a les platges estan en unes condicions d'absoluta precarietat laboral. Podríem dir que el sector del socorrisme està amb l'aigua al coll.